Estranys viaranys porten home assenyat a situació de captiveri. Com cavaller d'alt llinatge fou obligat de fer estatge a Nàpols, fet presoner. Són les presons actuals diferents de medievals. Són gàbies sense barrots com un riu ple de canyots, on cauen sense remei tant el plebeu com el rei. Gent de tota condició, tots hi fan aportació, des del més espavilat fins al més poc assenyat. En temps de la cibernètica, la gent és tan poc herètica. Ens creiem molt avançats i de poc no eixim pelats de voler fer patrimoni. Ja m'ho deia l'oncle Toni. Més, oïu el clam del captiu, que cobra vida i reviu, que ara està ben emboirat, no sap ni com ha passat, d'uns ullets i d'una nina, i s'apella mandarina.